Abans que comenci el partit, voldria aclarir que el Messi i el Villa es porten la mar de bé. De fet, l'altre dia, en el vol que tornava de Praga, no? Van estar jugant junts al parxís i, escolta, se'ls veia super amiguets, eh? Ja veureu. ¡8! ¿Cómo que 8? Me como la tuya y cuento 20. ¡Toma! ¡Gané! Y como gané, no jugás el domingo y no tengo que aguantar tu fallo. Anda, que te den. Ho veus, que amiguets que són? Ai... Mister, la que està caient, eh? Sí, Carles, no para de ploure. No, si em refereixo al llibre, que no para d'insultar-te. Bueno, mister, me toca salir, ¿eh? Com que et toca? Aquí els canvis els decideixo jo. No, mira. Cinco y 6, 11. Toma, gano yo. Juego en la segunda parte. David, aquí mano jo, i només surts si ho dic jo. Ara, si t'has posat d'acord amb en Messi per sortir... Tranquilo, mister, que hoy no fallo. Mister, ara em toca sortir a mi. Però què vol dir, això? Surto, eh? Però on vas, Carles? Tu no. Home, mister, com que el Villa ha posat un flashback i ha jugat, pensava que funcionaria. Mister, que no jugo mai. No, Pulli, no! Doncs mira, sense mi el córner la cagaran. A mi això no hagués passat. Tranquils, tranquils. Ara, Villa, xuta i... Ya volvió a fallar el gafe Villa. Anda, dame a mí la bola. I no penso respondre a tonteries de polítics, perquè si em passés el dia responent tonteries de polítics no acabaríem mai. Ho veieu? Són inseparables. Ja veureu, veniu. Sisplau, pel diari Marca, us podrien donar la mà, sisplau? Una miqueta més junts, Us podríeu abraçar? Francament, així. Messi, humiteja't una mica els llavis, home. Una miqueta. I tu, Villa, puja't una miqueta la samarreta, marca més. I treu la llengua. Perdona, un moment, eh? Per quin diari has dit que treballaves? No m'has dit que eres del Marca, tu? Sí, del Marca Paquete. No em voleu a mi, de model? Mira. Sí. A veure. Mira. Ara em toca sortir a mi. Bueno, és el que posava el guió. Fofo. Anda, dame la mía bola. Ho veieu? Són inseparables. Veniu. On aneu?